Bijuteria, puntes de coixí, objectes de fusta, fang, quadres, pintures i dibuixos o d'altres materials i objectes d'artesania, juntament amb un nombre considerable de parades, permet una gran varietat de productes artesanals. Des de l'organització es valora molt positivament tant la resposta dels paradistes com l'assistència de públic, que tot i la tímida presència de la pluja en algun moment, han omplert les places de Sant Corneli i de les Flors de Maig. És la 13a Fira de Pintura i Artesania. La veritat és que estem contents perquè aquest any hi ha hagut més paradetes que l'any passat. La gent hi participa i estan molt contents d'estar aquí. I bueno, també hi ha molt públic, se n'ha fet molta propaganda. I la veritat és que estem pendents del temps. Esperem que no plogui, que plogui al voltant, però que a Cardedeu no hi plogui, perquè han vingut amb moltes ganes i molta il·lusió. Es fa un dinar aquí a la plaça, un dinar popular, un preu popular, es fa una fideuà i bueno, això germana una mica tots plegats i es coneixen els artesans. La Fira d'Art i Artesania vol dinamitzar la nostra vila a través dels visitants i dels mateixos vilatans que s'han acostat al centre a visitar-la.